La teva feina et compra temps o te'l ven? Si demà deixessis la feina, quants mesos podries viure tranquil? Avui t'explico com vaig passar de camioner a crear actius que treballen per mi. Sense truc de màgia, només amb seny, constància i estructures escalables. Potser avui estàs en una feina no escalable i et resta llibertat. I encara que siguis autònom o tinguis empresa, això no et garanteix més llibertat que treballar per compte aliè. Vols saber com donar-li la volta? Doncs queda't fins al final, que t'ho explico! Soc l'Albert de Diners amb Seny i lliure financerament des dels 42. Vaig començar com a camioner 15 anys. Després vaig emprendre una empresa de reformes i amb els estalvis vaig crear el meu Airbnb. Aquest vídeo és per tu, si estàs cansat de canviar hores per diners i vols construir actius que generin cash flow de forma recurrent. I sí, vaig tenir que hipotecar caps de setmana, festius i tardes. Però amb estalvis i aprofitant l'autoconstrucció vaig aixecar el meu primer Airbnb. No és assessorament financer, comparteixo experiències i marcs pràctics. Anem a veure amb una taula què són actius poc escalables i actius escalables. Doncs bé, poc escalables, que significa que requereix la teva presència i energia constantment, com pot ser camioner, mecànic, reformes, paleteria, perruqueria estètica, comerç físic, bar o restaurant. Què és escalable? Doncs el que no requereix la teva presència contínua al 100%, com poden ser lloguers d'habitatges, a llarg termini, a curt termini, actius digitals, YouTube, web d'afiliats, e-books, cursos, producte o software amb vendes repetibles, aparcaments trasters amb automatització, participar com a accionista en empreses escalables, però la feina no escalable és un pont cap als actius escalables. La meva història. La fase 1. Em vaig formar per ser camioner mentre treballava en un magatzem. Així vaig pagar-me tots els carnets, inclús el de mercaderies perilloses. Vaig treballar de camioner durant 15 anys. Era una feina dura, amb jornades llargues, però em servia per estalviar, aprendre disciplina i escoltar gent que en sabia. Fase 2. La construcció de l'Airbnb. Amb els estalvis i moltes ganes vaig començar a construir una casa turística, tardes, festius i caps de setmana. Pintar, muntar mobles, instal·lar pladur, posar parquet. Semblava la Sagrada Família, però cada hora anava a un actiu. Fase 3. Automatitzar per escalar. Després vaig anar automatitzant. Check-in sense claus, plantilla benvinguda, calendari de neteja i preus dinàmics. El resultat va superar el meu sou de camioner. Fase 4. Deixar el volant i emprendre reformes. Quan ja tenia 39 anys, vaig deixar el volant i vaig començar a emprendre una empresa de reformes perquè l'Airbnb ja caminava sol. Per què? Per intentar generar més diners per hora que conduint. Així podria reinvertir més ràpid en nous actius. I sobretot, el camí era poder triar projectes. Però la realitat és que van ser els 3 anys més durs de la meva vida. Lidiar amb personal i clients, crear una estructura cara que feia que necessités treballar el doble que treballava al camió. Van venir angoixes, disgustos i sobretot no poder gaudir de la llibertat buscada. Durant aquests 3 anys no vaig fer ni un dia de vacances. Per això remarco en aquest canal la llibertat versus la quantitat monetària, perquè de res serveixen els diners sense llibertat. Fase 5. Preparar el pas següent. Un cop cansat de l'esclavitud que em donava el negoci, li vaig donar la volta. Amb el sistema funcionant, el pla va ser reduir encàrrecs, fer flippings puntuals i continuant ampliant actius escalables. Fase 6. Superàvit, accions, borsa i vida amb ritme. Perquè quan tens superàvit, pots invertir en provar sort en altres mètodes, com crear actius digitals, YouTube, guies, cursos. Això et dona pau mental per viure al teu ritme, viatjar més, triar a què dius que sí i organitzar el teu dia com un ésser lliure. M'agrada cuidar-me i fer muntanya.
Quan elegeixes el camí de la llibertat, fas el que t'agrada abans dels 65-67 anys que marca el govern. També et permet fer coses altruistes. Ara bé, ningú et regalarà res. Cal entendre com funciona el sistema. Si de veritat vols aquesta llibertat, hauràs d'aprendre a pensar i actuar com una minoria. Família i amics potser t'ho qüestionaran tot. I quan passi, sabràs que vas pel bon camí. La llibertat té un preu. Escala de l'escalabilitat. Aquests són els passos que jo vaig seguir i em van funcionar. Feina dura no escalable. Camioner, reformes. Capital inicial. Primer actiu escalable petit. Airbnb, habitació, pàrquing, trasters. Sistema de delegació. Automatitzar, manuals. Multiplicar actius, digitalitzar coneixements. Espais de lloguer, canal de YouTube, e-book. Optimitzar fiscalment. Superàvit, inversions, accions borsa, flippings puntuals. No saltis esglaons. Consolida abans d'ampliar. Si no vens d'una família adinerada, com és el meu cas, no et saltis els passos. A YouTube veuràs promeses de fer-te milionari ràpid, però el que busquem no és el títol de milionari. És gaudir de la llibertat que et dona el procés amb seny i perseverança. Mètriques de seny per canviar de fase. Fons d'emergència. 6-12 mesos de despeses. Actius llestos per delegar. Airbnb, trasters, lloguers, accions amb gestions automatitzades. Cobertura de despeses. Quan l'actiu escalable comença a cobrir bona part de les despeses fixes, redueix gradualment encàrrecs no escalables. Quan cobreixi tot, selecciona només projectes d'alta qualitat o retira parcialment, totalment, la teva presència d'altres feines no escalables. Actius digitals. Amb els coneixements que aprens al llarg de la vida, els converteixes en actius intel·lectuals. Vídeos a YouTube, webs d'afiliats, guies pas a pas, plantilles o cursos curts. No requereixen la teva presència diària i poden vendre's mentre dorms. Lo important és consistència i valor real per a la teva comunitat. Objeccions i respostes ràpides. Moltes vegades et diem no tinc temps. Doncs l'hauràs de trobar. Hipoteca una part del teu oci, encara que sigui temporalment. No tinc diners. Comença per petits actius, com una habitació, un traster, una terrassa, un jardí, un aparcament, un vehicle i reinverteix. Ruta de transició per la classe treballadora catalana. Monetitza la feina actual, projectes que paguin millor el teu temps. Viu amb el 50-60% del sou i separa un superàvit fix mensual. Austeritat intel·ligent. Construeix el primer actiu escalable als vespres, festius i caps de setmana. Delega i crea sistemes per alliberar-te del dia a dia. Amplia actius i crea actius digitals. Inverteix el superàvit amb criteri, accions americanes, etc. I mantén fons d'emergència, sempre. Redueix les feines no escalables quan els actius paguin les teves despeses. Mireu, no he fugit de la feina dura. L'he utilitzat de pont, camioner, reformes, Airbnb, actius digitals, invertir en cap. Si tu també estàs en una feina que et xucla el temps, perfecte. Agafa'n els diners i construeix el teu primer actiu escalable. No esperis el moment ideal, crea'l. Si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te a Diners amb Seny i comparteix-lo amb algú que necessiti un pla. I recorda, Diners amb Seny per ser lliure!